Sí, Victòria, una setmana més. La nostra companya Roser Amils ens du un influencer que aquesta vegada podem dir que és ben interessant. Ja sabeu nosaltres, en Tomeu Fiol, que és influencer i que, a més, dona la volta a això de ser influencer, però ho fa amb tot el sentit de l'humor. Com estàs, Tomeu? Benvingut. Hola, què tal? Roser, és un gust tenir-te amb nosaltres, com sempre. Avui tanquem una mica el cercle, perquè jo duc un influencer que... bé, en Tomeu té 48 anys, té dues filles, de 12 i 14. 13 i 16. 13 i 16, bé, més o manco, que són típiques usuàries de xarxes socials. I ell s'ha fet un compte, té com una doble vida, s'ha fet un compte que se diu Papà Influencer i que m'ha fascinat. I vos explico per què. I és que ell el que fa és fer com paròdies d'espostureo que fan els adolescents a les xarxes socials per reivindicar que el que hi ha a les xarxes socials no és la vida real. I llavors l'he dut perquè mos conti per què ha fet això. Què va fer que se decidís a fer-se papà influencer? Tenir dues filles, sobretot. I adolescents, eh? En plena adolescència, vaja. No, bé, jo una mica fa ja un parell d'anys que me dediquen al món de les xarxes socials i te vas donant compte que hi ha una part superficial que els adolescents no l'entenen com a tal, que moltes vegades la confonen amb la realitat. I m'apareixia important reivindicar que està molt bé, però que entenguessin que això realment no és el món real. Un exemple en concret que poden penjar els adolescents i que tu paròdies, o que t'hagin demanat les teves filles i tu hi has dit «Ei, no anau bé per aquí». Posa'm-nos un exemple gràfic, que segur que molts de pares ens estan escoltant i ho agrairan. Les típiques fotos que te fas davant el mirall mirant, o vas de compres i te fas una foto així que dius... O el més graciós, te'n vas a una cafeteria, demanes un cafè a un lloc molt xula, te fas la foto i dius, està aquí superbé, te prens el cafè i és dolentíssim, però tu això no ho has de dir. Has de dir que estic superbé i que estic superemocionat de compartir això. Però realment el moment no és bo, això és la idea. I en Tomeu el que fa és que ha creat aquest personatge per reivindicar que vegem, sobretot els adolescents, que la gent que està a les xarxes socials són personatges. I ell l'ha creat amb aquesta gorra, i aquestes ulleres que a les fotos que té en el seu Instagram les utilitza. Per tu podries fer ara la transformació. Sí, és com per un alter ego. Sí, no? D'una forma o d'altra. És un personatge de les xarxes. És a dir, a les xarxes te coneixem així. Així. A part, així ja no me reconeixen els meus amics. Si vas a escola i tal vegada les teves filles amb els companys d'escola diuen ja tornes influencer, que això m'imagino. Hi ha molts de pares que ho fan ja als Estats Units, que el que fan és fer la mateixa foto que se fan els adolescents, però d'una manera superdivertida. Com més absurda, no? Ell no amaga que té panxeta, no amaga... El que hi ha. Però fa el mateix postureo. És a dir, és una manera d'intentar demostrar que les xarxes no totes... El que apareix. Efectivament, sí. Com te podem seguir, on, no sé, a través de quin nom, perquè crec que és interessant per tots els pares i adolescents, eh? Efectivament, perquè el que també vull demostrar és que els pares també són guais, que això és molt important, que moltes vegades... I aquí l'important és Papà Influencer, el nom... A Twitter, a Facebook, a Instagram. I l'important és que ell ha aconseguit caure simpàtic en els amics de les seves filles. Això sí que és una victòria, eh? I les teves filles què diuen? Bueno, jo ho vaig consensuar amb elles, perquè era molt delicat i, de fet, m'animen i moltes vegades fan les fotos elles. El que passa és que jo vull dues a l'extrem i moltes vegades em diuen no, per aquí no. Ja com que els fa un pot de vergonya després. Sí, de fet, hi ha moltes fotos que no sé si elles publicarien, però, bueno, és la idea. Vosaltres ho podeu fer, però jo com a adult no. Entonces, aquesta visió és interessant. Estic pensant, tu creus que les teves filles els ha llevat un poc la tonteria d'adolescents que hem tingut tots, que tenen els adolescents, arran d'aquest blog de Papà Influencer? No és blog, ja estic fent de... Això sí que no és estar en el món, no és blog, és Instagram. És Instagram. Exactament. Tu creus que se li ha llevat un poc la tonteria? Bueno, elles
quan m'ajuden, realment són conscients que sí, que fem paròdia i que elles moltes vegades ho fan. Entonces, sí, jo crec que són més conscients de lo que fan, i això, per lo menos, era un dels objectius, fer visible això. Clar. I anar més enllà, també el que ell intenta explicar d'una manera simpàtica i divertida, és que els veritables influencers són els que tenen continguts, que és el que defensant justament en aquesta secció. Uh-huh. I que un bon influencer hi ha una molta feina darrere, molta feina de fer les fotos ben fetes, de que tenir criteri... Que s'ha de treballar, clar que sí. Papà influencer. Papà influencer. Tot meu, ha estat un luxe conèixer-te en el programa i molta sort amb el teu perfil, que segur que la tindràs, Roser. Mil gràcies, com sempre. I Victòria, demà t'espera amb més continguts, i de vinga, més sorpreses. Us veiem aquí demà. Ara arribem en el moment de fer aquesta pausa per la publicitat.